Emprenedoria, tecnologia, grans idees, investigació, futur. Això és Girona Valley. Un espai per donar veu al talent, les idees i la innovació de les comarques gironines. Un podcast dirigit per al Diari de Girona i La Factoria i presentat per Eduard Batlle. Benvingut, Frederic Carbó, al nou capítol del Girona Valley. Frederic Carbó és el president de l'Associació Comerç Figueres, que just ahir va ser reelegit. Moltes felicitats. I és un empresari del sector de l'hostaleria, cofundador de la cadena Xots, present a Figueres, Roses, Empúria Brava, Girona i ben aviat Platja d'Aro. Benvingut, Frederic, i gràcies per ser-hi. Molt bon dia i gràcies per convidar-me. Per què va voler tenir un Xots a Girona? Quin va ser el motiu? Bueno, jo crec que quan obres un establiment a l'Empordà, la capitalitat te tira i tens ganes d'obrir a la capital. I Girona és una ciutat que enamora tots els empresaris per tenir-hi, diguéssim, la seva seu. Quina valoració en fas, de moment? Jo crec que faria un 10 sobre 10. Estem molt contents de la benvinguda que ens ha donat la ciutat de Girona. A més que és una ciutat que està de moda. Està de moda a tot Catalunya, el qual nosaltres era un repte poder obrir un restaurant al centre de la ciutat i, bueno, per ara estem molt contents. La veritat és que més contents no podem estar. Frederic, i ara Platja d'Aro ja està gairebé a punt d'inaugurar-se aquesta nova seu. Per què? Jo crec que és la continuació. Després d'obrir Girona, Platja d'Aro és un referent per la gent de la comarca. És un referent de costa. Nosaltres tenim altres restaurants a la costa, a la Costa Brava, i la veritat és que ens funciona molt bé i, bueno, i ens agrada sorprendre el client i ens agrada que els clients ens acompanyin en aquesta aventura que estem fent amb la meva soci dona de l'empresa. L'Anna, no? L'Anna, correcte. Molt bé. Frederic, quina diferència hi ha a la tipologia de client, per exemple, a part del visitant, un figuerenc, un gironí, un client de costa, quina diferència hi veus, per exemple? Jo el que nosaltres hem fet sempre quan hem obert el restaurant, hem dit quin client ens hem d'anar a focalitzar que ens visiti. I jo sempre he tingut al cap les famílies. Hem de tenir clar que les famílies ens han de visitar. I després de la família, pues, la família engloba a molta gent. Engloba a l'avi, a l'àvia, engloba el net, engloba el nebot. I aquests nebots venen amb els seus amics, l'avi ve molt net, el net ve amb la futura nòvia o l'amiga, i hem de focalitzar amb la família. Nosaltres sempre hem cregut amb la família que ens visita el restaurant. A partir d'aquí, seguim. No ha de ser fàcil, no?, enamorar tres generacions, com deies, l'avi, el pare i el fill. No ha de ser fàcil tenir aquest producte, no?, que no falli. Bueno, totes les empreses, quan creixen, han d'invertir bastants diners o molts diners en la formació de l'equip. I això els ha d'explicar. Els ha d'explicar als treballadors que el client és la família. I a partir d'aquí, engloba molta gent, la família. Fixeu-vos, cada vegada que nosaltres anem a un restaurant i ens agrada, a partir d'aquí ja molts nexos que es va separant, dividint, però si al net li agrada, va amb els amics. Si a l'avi li agrada, porta els amics de l'avi. I ha començat amb un dinar familiar, o ha començat amb un sopar familiar. On radica la clau de l'èxit? On creus que teniu aquest procediment que no falla, entre cometes, per anar creixent i progressant com esteu fent en aquests darrers anys? Jo crec que la clau de l'èxit és l'equip. És intentar ajuntar-te amb gent que tingui necessitats de créixer a nivell laboral com el que funda l'empresa, i després ajuntar-te amb proveïdors, i després el més important també de tot és els ingredients de la terra. Tenim un territori brutal. Tenim un territori brutal que Catalunya és èxit segur amb totes les empreses que facin les coses mínimament ben fetes. Precisament per sort la gastronomia és un referent, l'hem de cuidar, perquè el turisme també l'enamorem per la panxa, no? Sí, és que Catalunya és brutal el trànsit, el territori, els ingredients que tenim de la terra, és brutal, no podem estar en lloc millor. Què t'ha sorprès de Girona, Frederic? Si és que t'ha sorprès algun component, allò que no t'esperaves o ja tenies aquesta previsió de que el Xots agradaria, per exemple?
A mi m'ha sorprès el trànsit que hi ha a la ciutat en èpoques baixes. Hi ha molt de trànsit, sigui d'estudiant, sigui familiar, sigui turístic, hi ha un trànsit molt, molt, molt interessant. I el nivell cultural de la gent m'ha sorprès molt, molt, molt gratament. Per què costa tant trobar menjar de qualitat de la nostra terra? En general, eh? No parlo per Girona o Figueres, eh? Però en general, quan, per exemple, a Barcelona, que hi ha molts catalans que es queixen, no? Que costa... Per què? Probablement per la consolidació del menjar ràpid, podríem dir-ho així, o no? Bueno, aquí hem de fer a tots una petita pregunta. Què estem disposats nosaltres, quan anem a menjar, el que hem de pagar? O sigui, jo sempre dic que els treballadors han de cobrar més diners. O sigui, els empresaris tenim l'obligació de, cada vegada o cada any que passa, intentar donar un sou més, bueno, un millor sou a la gent que està treballant amb tu. I això s'ha d'aconseguir. Però igualment hem de donar productes més de qualitat al nostre client. I bueno, això és el que un empresari ha de lluitar, per poder intentar pagar més sou als seus col·laboradors i intentar trobar millor qualitat en els seus productes. Per tant, bona qualitat de servei i un estàndard de qualitat que sigui marca de la casa en la taula, en el plat. No? Correcte. Nosaltres als restaurants tenim la base amb la brasa. Per què? Perquè ja ve dels nostres antepassats la brasa, la cuinar amb carbó, cuinar amb llenya. Doncs a partir d'aquí intentar trobar la qualitat que podem posar sobre les brases. I que duri, no? Perquè això vol dir que és bona senyal que s'aposti per aquest model de cuina. Sí, quan obrim un local se'ns és complicat posar una brasa dintre la cuina, però és clar, als locals és difícil poder posar una brasa. Per què? Perquè cada vegada les normes de seguretat són més exigents, però bueno, per ara ens en sortim. Frederic, no ens podem oblidar de l'Anna. Amb ganes d'expandir, de trobar nous punts i d'ampliar el negoci? No ho sé, jo pregunto. Bueno, l'Anna té molta trempera sempre. L'Anna sempre, jo dic que ella és el cervell de l'empresa, jo sóc la part mitjanament més comercial. L'operativa, no? Bueno, sóc la part que visita els locals, sóc la part que està sobre de l'operativa i ella és el cervell, que ella és la que està en el despatx juntament amb 8 persones, que la veritat és que tant tema laboral com tema de compres, com administratiu, és una feina superimportant que fan dintre de l'empresa que a vegades no s'acaba de reconèixer tant com els que estan al dia a dia o que estan a les portes del negoci. Frederic, si posem una mirada a 10 anys, com creus que evolucionarà el sector? El nostre sector, jo sempre dic que és un sector que és molt difícil que falli, perquè el menjar, el beure i el riure li agrada a tothom. L'oci li agrada a tothom. Aquí lo important és que nosaltres siguem el màxim d'humils per intentar sorprendre el nostre client que ens visita dia a dia i després no enganyar-lo amb el producte. Que això és el més important. A l'hora d'obrir un punt de la cadena, què dones importància? Primer de tot, la situació. Segona, el trànsit. I després les famílies que ens visitaran. Ens hem d'acostumar que cada vegada vingui més turisme, també, que això també és un factor important. Sí, però hi ha moltes ciutats que estan començant a posar cotes al turisme. A vegades ens hem de plantejar també fins on podem arribar amb el turisme. El turisme de masses està demostrat que està començant a ser caduc. Podent, en un futur, no podrà viatjar tanta gent. Aquí ens hem de fer aquesta pregunta tots, com a societat, on hem d'arribar. Què t'agradaria, en tema de l'associació i parlant de Figueres també, que és important? Com a president de l'associació, cap on t'agradaria posar èmfasi en els propers anys? El comerç cada vegada ha de ser més professional i si el comerç de la ciutat vol sobreviure, ha de ser més professional i més artesà. Nosaltres hem de sorprendre els nostres visitants i ens hem de pensar què és el que un centre comercial no pot tenir. El comerç de... Jo, en aquest cas, perquè soc president de comerç de Figueres, jo crec que el comerç de Figueres, si vol sobreviure, ha de ser més professional, més artesà i ha d'anar mà a mà de l'Ajuntament per intentar sorprendre el visitant i tenir uns carrers engalanats, tenir uns carrers peatonals, tenir uns carrers il·luminats i tenir uns carrers plens d'experiències. I segurs.
Bueno, darrere de la il·luminació, darrere de l'engalanament dels carrers, darrere de les experiències, el carrer és segur. Pensem que estem en un món molt global, estem en un món que la gent viatja molt, que la gent està de passada, i bueno, hi ha molta gent que està un o dos anys en un país i després torna a un altre país i va voltant. Frederic, on t'agradaria tenir uns xots? Segur que ho tens en ment i segur que t'agradaria. Jo sempre dic que m'agradaria tenir uns xots a la ciutat de Nova York. I podria ser? No ho sé. La veritat és que no me fa molta il·lusió perquè és una ciutat que m'encanta. L'he visitada moltes vegades i cada vegada me sorprèn. Però sempre dic que m'agradaria tenir uns xots a Nova York. No es pugui complir. Sort de la restauració, quan parlàvem dels centres, dels nuclis urbans, sort de la restauració en aquest moment, no, podríem dir? Perquè és la que més ha aguantat en aquest moment, malgrat les dificultats que hi ha amb el preu del lloguer, també, no? O, a vegades amb les restriccions horàries, depèn de quins llocs, però la restauració, si no, no tindríem tants locals oberts. Ja sé que alguns tenen, alguns es canvien de mans, però en general és un referent per poder aguantar el sotrac de, per exemple, botigues de moda que han patit, o quan ha marxat sobretot el Zara de centres urbans, aquell centre ha patit al marxar al Zara, no?, per aquesta nova política. Sí, la restauració jo crec que és com un embut d'emocions. Tu estàs malament amb la teva parella, o fa dies que amb la teva parella no acabes d'anar del tot bé, vas a fer una cervesa o vas a fer una aigua o una Coca-Cola i te menges unes patates braves, un tall de pinxo o el que sigui. Estàs aquella mitja hora, tres quarts, que trencant el gel, i tornes a casa més content i més feliç. La restauració és oci, la restauració passen coses, la restauració te quedes amb un amic que fa temps que no has vist, us preneu un refresc tot dos i xerreu mitja hora, i com aquell qui diu, és millor que anar a un psicòleg. Pensem això, som llatins, mediterranis, ens agrada sortir... Tenim bon clima. No? Tenim bon clima, ens toca el sol de l'una del migdia en una terrassa. Pensem que tots els anuncis de refresc estan ambientats amb sol, bon temps, clima... És que ho tenim tot aquí. I realment l'únic que hem de fer és anar seguint, perquè els clients ho necessiten, això. Evidentment. Frederic, com ets com a client? Oh, soc molt fàcil. Oh, soc molt, molt fàcil. Com a client, jo crec que el que vull és... Jo tinc la meva dona i tres nens, i el que volem és estar bé, ben atesos i poca cosa més, la veritat. Ens adaptem molt. Jo m'adapto molt a les circumstàncies de la vida. Hem parlat de Nova York, de consolidar Girona, d'ampliar Platja d'Aro. En quant a grup, on tens la visió posada, per exemple? El grup creixerà sempre i quan la gent que estigui ens acompanyi i que ells també puguin créixer. Jo no conec cap empresa que no creixi si no va acompanyat de la seva gent. I la gent que es va incorporant el dia a dia, setmana a setmana, any a any, ha de tenir ganes de créixer com els que van fundar el grup. I tota empresa, jo crec que les empreses es funden perquè darrere de l'empresa hi ha una bona persona, unes bones persones que volen crear i volen créixer, perquè quan crees una empresa per diners, el més segur és que et vagi malament. El grup creixerà fins que ells vulguin i la gent que l'acompanyi tinguin ganes de créixer, perquè evidentment jo tinc una edat i cada vegada les coses, la meva corba de la vida ja està a la meitat o cap a baix, però ja t'ho dic, depèn de la gent que vulgui, que està amb nosaltres, on te vulguin anar. Arrels als empordanesos, que no te'n vols amagar, què et suposa això? L'Empordà és una passada. L'Empordà és una passada. Jo vinc d'un poble molt petit de 300 habitants, de pagès, el qual era... Ens has de dir el poble, eh? Vila-sacra. Jo penseu que jo quan m'aixecava al dematí i anava al camp, la meva padrina me deia, mulleta les mans de les fulles d'allà a les cunetes, que et fa ser guapo. Era per rentar-me la cara, per despertar-me, perquè ens aixecàvem molt aviat en el camp. El qual, jo vinc de pagès. No podem perdre mai aquestes lliçons de la pagesia, eh? Bueno, són lliçons que al final... Humilitat, abans, treballar... Sí, no? Al final t'aixecaves aviat i no sabies quan tornaves a casa, o la feina la que demanava. No hi havia les hores de treball, hi havia la feina. Frederic, gràcies per compartir aquesta estona amb nosaltres, molt enriquidor. Desitgem que la cadena continuï progressant, que en un futur veiem uns xots a Nova York, que seria molt bona senyal, i gràcies per estar amb nosaltres al Girona Valley.
Bueno, gràcies per convidar-me, i un plaer, i sempre que vulgueu, jo torno. Això és alegria i felicitat. Jo torno. Molt bé, gràcies. Salut. Diari de Girona i la Factoria us porten Girona Valley, la manera de compartir amb vosaltres la nostra passió per l'empresa.